El canvi climàtic va ser el protagonista dels Matins Verds de l'Escola de Natura d'aquest mes de febrer. L'activitat, que s'emmarcava dins del Dia Mundial contra el Canvi Climàtic, pretenia entendre l'emergència climàtica actual a través de diverses dinàmiques, jocs i experimentació. Els Matins Verds són un programa d'activitats temàtiques de dinamització ambiental per a famílies que l'Escola de Natura de Banyoles organitza un cop al mes per treballar diferents qüestions relacionades amb el medi ambient i la natura. En aquesta ocasió es va optar per una temàtica d'estricta actualitat com és el canvi climàtic. Bueno, és exposar una mica o fer conèixer, potser els més petits, ja que era dedicat a les famílies, una mica què és el canvi climàtic, què són els efectes que el provoquen i una mica buscar solucions o canvi d'hàbits que podíem tenir nosaltres cap a millorar una mica aquest canvi. Així, la proposta va tenir una primera part més teòrica i d'anàlisi en la que els nens i nenes i les seves famílies van poder conèixer què és el canvi climàtic, què el provoca, què són els gasos d'efecte hivernacle, d'on surten, per què canvia el clima i quins efectes té el canvi climàtic sobre la natura i les persones. Després d'això va venir una segona part més pràctica, en la que a través de jocs i experiments van aprendre petites accions que poden fer en el seu dia a dia i canvis en els seus hàbits per cuidar el planeta. Jo crec que sí, a més és una cosa que hem viscut des de petits, que ja des de l'escola o a casa o ara amb tot això de la sequera ho estan escoltant molt i ja en són conscients, però també una mica depèn dels hàbits que tinguin a casa, també han d'anar fent canvis una mica en el seu entorn i per intentar millorar-lo una mica entre tots. La propera activitat dels Matins Verds serà una gincana i una activitat de treball en equip sobre les emocions, que tindrà lloc el diumenge 17 de març a la mateixa Escola de Natura.